Es que, ¿qué hacer usted que como solamente los borrachos y los locos la podemos ver? Pero está usted guapísimo, ¿no? Mujer. Gracias, señora. Bueno, sí. Molt malon! L'encantadora peixatera que anava pels carrers de Dublín amb el seu carrador. Musclos! Musclos i escopilles frescos! Cridava. Eso. Coques amb bosses. Coques amb massos! Coques amb massos! Es veu que era molt guapa. Es veu que era molt maca. Algú fins i tot esquí que ella era la cosa més maca que va veure en arribar de vida. Però les males llengües també diuen que com que no en tenia prou amb el que treia venent el seu marisc, cada nit havia de vendre el seu cos pels carrers foscos del poble, de fer botac. I així va ser com va agafar una malaltia que la va deixar morta d'una febrada enmig dels carrers. Pobra noia, una llàstima. Treballadora, maca. És així. I també diuen que el seu fantasma encara tomba pels carrers també. Per la vella Molly! Por la bella Molly, sí señora, por la bella Molly. Incluso hay una canción, van componiendo una canción. Ella, in Dublin far city, when the words are so pretty, I heard from my eyes so sweet, Molly Malone. Canteu amb mi, vai, home, canteu! In Dublin's far city, where the girls are so pretty, I first set my eyes on sweet Molly Malone. And she lived in a little barrow, to the street road and narrow, crying for girls and masses, alive, alive, oh, alive, alive, oh, alive, alive, oh, crying for girls and masses, alive, alive, oh, alive, alive, oh, alive, alive, oh, crying for girls and masses, alive, alive, oh. She was a fishmonger, but showed us no wonder, for so was her father and mother before. And each trip they borrowed, through steep road and narrow, crying for girls and masses, alive, alive, oh, alive, alive, oh, alive, alive, oh, crying for girls and masses, alive, alive, oh, alive, alive, oh, alive, alive, oh, crying for girls and masses, alive, alive, oh. She died of a fever, and no one could save her, and that was the end of sweet Molly Malone. But the gods with her barrow, through a street broad and narrow, crying,